Molt bona tarda, com estem? Què tal? Bé, encara ressona la gran manifestació de la Diada en favor de la independència i ressonarà encara uns quants dies. I això ha fet que tot sembla que s'accelera una mica més. Avui, per exemple, el president Mas ha anat a Madrid i ha dit que ara els catalans volen un estat. I clar, una de les qüestions que més caldrà mirar és l'economia. Per això avui li volem preguntar al nostre economista de capçalera si és viable econòmicament una Catalunya independent. Avui estem contents perquè torna al programa Xavier Sala i Martín. Bona tarda, Xavier. Bona tarda. Hola, Tian. Bona tarda. El Xavier que està en aquell moment de l'any en què viu mig a Nova York i mig a Catalunya. Però més aviat a Nova York. Sí, ara és més temps a Nova York que a Catalunya i això va fer que visqués la Diada des de Nova York. Els catalans que viuen en aquella ciutat el dia 10 van fer una celebració. Tenim una fotografia en què es veu el Xavier Sala i Martín i algun altre català il·lustre, com per exemple el Pep Guardiola i la seva família, que també hi eren. Xavier, vas amb l'americana verda, que no sé si és del màster d'Augusta o és d'Albert Esperança. És d'Esperança. És Esperança, sí, sí. Val. En què va consistir la celebració que vau fer a Nova York? Bé, un discurs d'una senyora americana que es diu Newman, que és especialista en temes de cultura catalana, ens explica les coses que han fet els catalans als Estats Units, incloent algun dels herois de la independència, dels militars que eren catalans, i després una sèrie de nens van llegir poemes en català. Gairebé tot va ser en anglès, però uns poemes en català. I ja està. No m'havia donat compte que davant meu hi havia el Pep Guardiola, veus? Si no l'haguessis saludat, no? Si no l'hagués saludat. Feu bé de dir-m'ho. Sí, molt bé. El pròxim que el vegi, sí, estaria bé que li diguessis alguna cosa. Escolta, clar, no sé com s'està seguint. A veure, evidentment, als Estats Units, totes les coses que no passen als Estats Units no els hi donen potser tanta rellevància. No sé si la manifestació del dia 11 allà va tenir un cert ressò i vam explicar que molts mitjans internacionals en van parlar. No sé si des d'allà... Sí, va tenir ressò. Òbviament no és el ressò que ha tingut allí, allà se'n va parlar de la notícia, perquè és una notícia important, perquè un país important pot néixer enmig d'Europa i això és una cosa que segurament d'alguna manera els afectarà i òbviament manifestacions d'1,5 milió de persones arreu del món no es veuen cada dia, per tant és una notícia de la qual s'ha parlat. Doncs després de la manifestació han continuat passant coses. Ahir escoltàvem el president de la Generalitat, Artur Mas, que deia que Catalunya s'havia d'anar nodrint d'instruments d'estat i avui hem vist a Mas a Madrid dient això. Si nuestro proyecto durante décadas ha sido intentar transformar el Estado, España, el Estado español, para que fuera el nuestro, y esto no es posible, porque a lo mejor resulta que Cataluña no tiene fuerza suficiente para conseguir eso. Si esto es así, lo que tiene que entenderse es que Cataluña necesita un Estado. En aquesta línia que dèiem, s'ha encetat un camí, és un camí que serà llarg, que no serà fàcil, però sembla clara, en veu del president, aquesta voluntat de tenir un estat propi. La línia que dèiem, però és la primera vegada que un president de la Generalitat va a Madrid i diu que Catalunya vol un estat. Sí, jo crec que, a veure, la voluntat del poble expressada a través de manifestacions ja han passat alguna altra vegada. Tenim la manifestació del juliol del 2010 i jo crec que la gent parli no és garantia de res si al capdavant no s'hi posen els polítics, perquè això al final ha de ser un procés polític, només pot ser un procés polític, un procés majoritari, un procés democràtic, un procés pacífic, però un procés liderat per la gent que té el suport a través de les urnes i aquests són els partits polítics. A mi em dóna la impressió que el que va passar el 2010 va ser un desastre. Després de la manifestació unitària es van començar a barallar entre tots fins al punt que van arribar a les eleccions i els independentistes estaven tots barallats amb 5 partits diferents i estaria molt bé que els polítics aprenguessin la lliçó i no tornessin a repetir aquest error. No poden dilapidar el capital polític que els hi han donat 1,5 milió de manifestants. I en aquest sentit el discurs d'avui moderat i
conciliador, però deixant les coses clares de l'Artur Mas al mig de Madrid, a mi em sembla un pas molt positiu i hauríem de, diguem, tots els polítics haurien de fer pinya aquesta vegada, almenys tots els polítics que tenen clar que la direcció que volen és la mateixa o similar a la de l'Artur Mas. I en aquest camí, esclar, una de les coses que cal tenir més en compte és l'economia, i més en el moment en el que estem, en què no hi ha res que sigui fàcil. Esclar, doncs volem aprofitar que tenim avui el Xavier Sala i Martín per buscar pros i contres a la independència econòmica de Catalunya. Si Catalunya fos un país independent, podria tirar endavant econòmicament. El primer pro, Tian, és evident. El primer pro és molt evident, perquè fa tant de temps que parlem del dèficit fiscal de Catalunya, que ara veurem una altra vegada les xifres, que aquest sembla claríssim. És a dir, que Catalunya deixaria de tenir aquest dèficit fiscal i, per tant, serien uns ingressos que tindria la Generalitat. Les xifres són aquestes que ara veurem. Hem agafat només les dels últims 4 anys que hi ha dades, però això des de l'inici de la democràcia que és així. L'any 2006 són aquests 14.000 milions que van marxar i no van tornar, el 2007 ja ho veieu, 15.000, el 2008 17.000 i el 2009 16.000 milions d'euros que vam pagar els catalans en impostos i que no van tornar aquí. 16.000 milions que vam pagar de més, perquè d'impostos es paga molt més. És un 8% del PIB català que drena el govern de Madrid des de fa 30 anys i que no tornen a Catalunya. Per tant, tot això cada any ja ho tindríem. Això és un pro claríssim. Sí, jo més que posar-ho, o a més de posar-ho com a percentatge del PIB, perquè no s'entén, no? Què vol dir el 8% del PIB? Què és això, no? Jo posaria com a percentatge dels impostos que paguen els catalans. És a dir, els catalans paguem, quan anem a la botiga, comprem coses, paguem IVA, quan treballem i guanyem diners, doncs paguem l'IRPF, paguem impostos de benzina. Tot això se'n va tot cap a Madrid. Aleshores, a Madrid, per llei o per l'Estatut i pels acords de finançament, doncs una part torna cap aquí automàticament, el 50% de l'IRPF, el 50%, etc. No? I aleshores una altra part fan el que volen. Una d'aquesta part, una part del que volen també torna cap aquí. També fan carreteres, fan algunes coses, però el que és important és assenyalar que el 40% del que paguem, no el 8% del PIB, no, el 40% del que paguem, 40% cada vegada que algú de vosaltres paga un euro, 40 cèntims desapareixen. I, per tant, diguem, si en lloc de tenir aquest procés que tenim ara, que és tot se'n va cap a Madrid i una part Madrid la torna, òbviament, si Catalunya fos un estat, doncs el 100% aniria a parar a la Generalitat. I, per tant, els ingressos de la Generalitat augmentarien en un 40%. El que, diguem, en termes de magnituds, veieu que són 16.000, 15.000... Per fer-vos una mica la idea, recordeu que el rescat que Catalunya ha demanat a Madrid, la dimensió, la mida del rescat, són 5.000 milions. És a dir, només que una tercera part d'aquests diners que han desaparegut no hagués desaparegut, ja no s'hauria de demanar rescat. Veieu les magnituds, 16.000 milions. El rescat de Catalunya són 5.000 milions. Les retallades famoses, recordeu el Mas Colell dient s'han de retallar 2.000 milions, retallar la sanitat 2.000 milions, 3.000 milions. Estem parlant de magnituds enormes comparades amb les nostres butxaques. 3.000 milions d'euros són molts euros, però fixeu-vos que són magnituds petites comparat amb els diners que desapareixen. I en aquest sentit, l'aspecte més positiu, directe que hi hauria és que aquesta desaparició a través d'aquest concepte eteri que és la solidaritat, doncs desapareixeria, perquè, diguem, tot això ho fem perquè som solidaris, però clar, 16.000 milions són molts milions. Suposo que amb 3.000 milions ja seríem solidaris, o no seríem solidaris? 5.000 milions ja seríem solidaris. 10.000 milions ja seríem solidaris. Doncs no, 16.000 milions. Per tant, estem parlant d'una magnitud grossa. Per tant, aquest seria un pro, i un contra podria ser... Bueno, bàsicament és un contra. Si tens un estat, has de fer-te càrrec de totes les despeses. Per tant, Catalunya tindria més despeses. Exactament. La contrapartida és que d'aquests 16.000 milions no tots serien diners que podríem tenir a disposició de fer coses que volem, perquè una part d'aquests diners aniria a pagar les estructures de l'Estat que ara se'n van a Madrid perquè ho fan a Madrid, no? Per exemple, alguns ministeris que encara estan a Madrid, per exemple, Defensa, per exemple, el salari del rei. Si tinguéssim un rei català, doncs haurien de pagar el salari del rei català.
Si el tinguéssim, però en principi no el tindrem, no? Bueno, tenim un president de la República, no sé què tindrem, però el que ara fa Espanya, doncs hauríem de fer... Sistema judicial, per exemple. Sistema judicial, també hauríem de posar ambaixades, i per tant no serien aquests 16.000 milions, no serien 16.000 milions que podríem fer servir per la sanitat o per l'educació, sinó que serien 16.000 milions menys totes les despeses que correspon tenir un estat, que no són poques, i aquest seria la contrapartida. Tens més ingressos perquè no se'n van a Madrid, però també tens més despeses perquè no has de gastar el que ara gasta Madrid. I llavors també una altra de les pors que té la gent, dius, clar, si deixem de formar part d'Espanya, hi ha moltes empreses que tenen molta relació amb Espanya i, per tant, aquí podrien perdre-hi clients que ara tenen en el conjunt de l'Estat. Sí, podria ser, però aquí s'explica sovint, quan es parla del dèficit fiscal, sobretot la gent que no són molt favorables a Catalunya, de seguida venen i t'expliquen, no, però és que no explicáis el superávit comercial, no ser part d'Espanya és veritat que us costa 16.000 milions, però no tenéis en cuenta los beneficios que se derivan de poder vender en España, perquè teniu un mercado i os compramos. Aquest argument, que el fa servir molta gent, és fals. És fal·laç. No surt a compte pagar 16.000 milions a canvi de que et comprin diners. O dit d'una altra manera, el fet que ells després et comprin productes no canvia el fet que desapareixen 16.000 milions. I això, deixa'm que ho expliqui amb un exemple que vaig posar l'any 98 en un article quan jo parlava del dèficit fiscal amb el malaurat Ernest Lluch a TV3. L'exemple és el següent. Imagineu que esteu en una tenda, una botiga, que veneu roba i que de sobte apareix un lladre i us pren 100 euros. 100 euros. Roba 100 euros i se'n va corrents. 100 euros. Quants diners us han robat? Quants diners han desaparegut? 100 euros. 100 euros. 100 euros, és fàcil. Aquí hi ha trampa. 100 euros. Fins aquí molt fàcil. Ara imagineu que aquest senyor, que estava encaputxat, en lloc de sortir corrents amb els 100 euros, es fica en una cabina telefònica, com el Superman, es treu la caputxa i torna a entrar a la vostra botiga i amb els 100 euros us compra uns texans que valen 100 euros. Vosaltres li doneu els texans, ell us torna els 100 euros i ell se'n va. Quan us han robat? Uns texans. Quant valen els texans? 100 euros. 100 euros. Per tant, quin és el valor total del que t'han robat? 100 euros. 100 euros. Robat 100 euros. El fet que el senyor vingui... Et continuen robant igual. El fet que el senyor vingui i et compri uns texans amb els diners que t'han robat abans no canvia el fet que t'has robat 100 euros. Doncs això passa el mateix amb el dèficit fiscal. No estic dient que Espanya roba, però els diners, els 16.000 milions, encara que després se'ls gastin tots una altra vegada a Catalunya, això no canvia res, perquè, clar, els diners tornen a Catalunya, però ells s'emporten els texans. Al final del dia, què ha passat? Que t'han robat els pantalons. Sí, està clar. I això es fa servir, normalment es fa servir com a argument, i és un argument fal·laç, és un argument erroni que s'ha d'oblidar. No s'ha de compensar el dèficit fiscal amb un superàvit comercial, no té res a veure. Dit això, sí que és cert que si Catalunya s'independitzés, els espanyols que se senten propietaris de Catalunya i veuen que els hi ha desaparegut una part de Catalunya, doncs passessin a empipar-se molt i deixessin de comprar productes catalans. Un boicot que ja n'hem vist algun altre en alguna ocasió. Podria ser que ells fessin un boicot i, òbviament, les empreses que ara estan venent a Espanya doncs patirien una part del boicot. Deixeu-me dir dues coses aquí. Una és que no és tan fàcil fer boicots. Els espanyols compren cava no perquè s'estimin molt els catalans. Es compren cava perquè no tenen pebrots de comprar xampanya a 50 euros l'ampolla. I això ja ho va passar l'any 2006. Recordeu el boicot contra el Carod Rovira, tots allò, boicot. De seguida tots van començar a comprar Moet Chandon per a putear a los catalanes.
van durar 4 dies, perquè es van donar compte que el Moet Chandon no era molt car. Poden comprar Pinky, també, que és més barat. Poden comprar Pinky, fins i tot van desenvolupar algun cava per Salamanca i no sé què. Però el que és interessant per veure és com va reaccionar la indústria del cava. La indústria del cava, òbviament, no es va quedar amb les mans sense fer res. No van tirar el cava a les escombraries. Què van fer? Es van buscar la vida i van anar a l'estranger. Se'n van anar a l'estranger, van intentar exportar, van anar als Estats Units, es van buscar la vida. De manera que, després de fer el numeret i veure que el xampany sortia massa car, els espanyols van tornar a comprar cava i un cop van tornar, què va passar? Doncs que els catalans tenien 2 mercats, l'estranger i l'espanyol. Resulta que les vendes de cava són més altes ara que no pas abans del boicot. És a dir, que un boicot faria que moltes empreses catalanes es vegin obligades a internacionalitzar-se i quan els espanyols, que ja els hi passarà la ràbia, segur que els hi passarà la ràbia al cap d'uns anys, doncs, escolta'm, ja tornaran, de moment intentaran no venir a les costes catalanes, s'apilotaran tots a la Costa del Sol, tots un sobre l'altre, i quan vegin que estan fent el préssec, doncs tornaran aquí i ja està, i els acollirem com a bons amics i al final seran els nostres millors amics. Els millors amics dels nord-americans són els anglesos. I es van independitzar. O sigui, és veritat que de moment hi haurà un cos de transició, hi haurà un boicot, però jo no tindria massa por en el boicot. El boicot passarà i un cop passi, com que les empreses catalanes s'hauran adaptat com es va adaptar les empreses de cava, al final resulta que les vendes seran superiors. Es tracta de resistir un any, 2, els que pugui durar aquest boicot i que això pot generar que tanquin empreses, que hi hagi... No només resistir, sinó moure's, Sí, és qüestió de buscar mercats. Moure's vol dir que avui hi ha unes dades que ha explicat el conseller Mena, que és que fins ara era aproximadament meitat i meitat el mercat de Catalunya, és a dir, un 50% aproximadament era Espanya, tot i que era una mica menys, i un 50% a la resta del món, i això cada vegada, amb les dades d'avui, cada vegada és més ample el mercat mundial que no pas el mercat espanyol, és a dir, que ja cada vegada hi ha més els espanyols tenen la tendència a creure que ells són el centre del món i que si ells fan boicot, doncs els catalans no podrem vendre enlloc perquè ells ens boicotegen. Però en la immensitat del planeta Terra, Espanya no és res. No és res. O sigui, el mercat de veritat està fora. I això ho entén tothom. Per tant, està molt bé que amenacin, està molt bé que diguin que faran boicot, però això no crec que ens hagi de fer por. Al contrari, un bon boicot jo crec que farà que les empreses catalanes es posin les piles, s'internacionalitzin més i al final, quan desapareixi el boicot, perquè desapareixerà, doncs serem més forts. Una altra qüestió que també es planteja la gent, que és què passarà amb Europa? Si Catalunya acabarà sortint de la Unió Europea, si fins i tot haurà de deixar d'utilitzar l'euro, això pot ser que passi? Que Catalunya arribés al punt que s'hagués de fer una moneda pròpia... No. Anava a dir, de la manera que em mires ja veig que l'estic dient molt grossa. Home, Andorra no està a l'euro... No l'estàs dient molt grossa perquè això s'ha dit. Aquests dies estem sentint moltes coses, una de les quals és aquesta. No, a veure, jo crec que en el procés que va començar el dia 11 de setembre sentirem tot d'amenaces i hi haurà una guerra de propaganda i es diran coses i que serà un desastre tremendo. Però Andorra està a l'euro? Sí. Utilitza l'euro, vaja, no està dintre de l'euro. No està a l'euro, però utilitza l'euro. Estem d'acord? No està a l'euro. Liechtenstein està a l'euro? No, però vas allà i utilitzen euros. Per tant, no et poden obligar a utilitzar l'euro. Que vindrà el Montoro aquí a dins a posar a la presó la gent que utilitza l'euro? No. Punt número 2. Potser tampoc és tan mala idea sortir de l'euro, perquè avui dia els països que tenen problemes al món mundial són els que estan lligats a l'euro. Vull dir que si et fan fora de l'euro, doncs, escolta'm, Suècia no està a l'euro i mira que bé que van. Suïssa no està a l'euro i mira que bé que van. I a la Unió Europea. No està clar, insisteixo, jo no sé si sortir de la Unió Europea implicarà sortir d'Espanya implicarà sortir de la Unió Europea. Per què? Perquè és veritat que qui van admetre va ser a l'estat espanyol, però van admetre a l'estat espanyol en les circumstàncies que hi havia l'any 1986 o l'any 1999, que és quan es va fundar la Unió Europea, o quan Espanya va entrar a la Unió Europea, o quan es va fundar l'euro, amb aquelles circumstàncies.
I com sabem que les circumstàncies aquelles es complien sense Catalunya? Vols dir, igual accepten Catalunya, però no accepten Espanya. No ho sé, no tinc ni idea. Però per què? O sigui, què van acceptar? O sigui, qui va entrar a la Unió Europea no és el gobierno d'Espanya, és l'estat espanyol, és a dir, un territori amb unes persones, en les quals hi érem nosaltres. I les empreses alemanyes que han vingut a invertir aquí ho han vingut sabent que això era la Unió Europea. I ara els diran, no, vosaltres us pensàveu que estava a la Unió Europea, ara fora, els alemanys mateixos diran no, fora perquè els fem fora. No ho sé, jo no tinc ni idea de com passarà, perquè no ha passat mai, ningú sap el que passarà. Ara hi haurà gent que dirà que serà un desastre i gent que dirà que no. Jo no tinc ni idea, no sé si faran fora d'Europa o no faran fora d'Europa. Això és una cosa que en qualsevol cas s'haurà de negociar. Però el que jo vull dir és que hi ha un país similar al nostre, de 40.000 quilòmetres quadrats, de 7 milions d'habitants, que és un dels països més rics del món, el país més competitiu, el líder mundial de competitivitat, i no està ni a la Unió Europea, ni està a l'euro, però sí que està a Europa, i es diu Suïssa. Hi ha altres països enormement rics i enormement competitius que no estan a la Unió Europea i que no estan a l'euro, com Noruega. Hi ha altres països que sí que estan a la Unió Europea però que no estan a l'euro, com Suècia. Per tant, està molt bé l'amenaça. Escolta'm, us farem fora de l'euro, us farem fora d'Europa. Molt bé, fantàstic. Ja veurem si podeu, però tampoc ens hem de preocupar. Òbviament seria molt millor estar dintre de l'euro, òbviament seria molt millor estar dintre de la Unió Europea, sobretot la Unió Europea, més que de l'euro, però jo no crec que això ens hagi de fer perdre el son. Una de les coses que estem sentint més aquests dies és, molt bé, d'acord, si Catalunya és independent, no tindreu el dèficit fiscal anual de 16.000 milions, això ja ve d'entrada, però haureu d'assumir una part del deute que té l'Estat. És a dir, aquest deute que ara ens sembla del 70 o del 80%, que són molts milers de milions d'euros, la part proporcional de Catalunya, perquè també sou causants d'aquest deute, l'haurà d'assumir el govern de la Generalitat. Si l'assumeix el govern de la Generalitat, tindrà un deute tan descomunal que no es podrà finançar en els mercats internacionals. Qui ho diu, això? Gent que no està gaire conforme amb que Catalunya sigui independent. No, és que jo ho he sentit molt sovint. A veure, qui té un deute amb els creditors, qui té un deute és el gobierno d'Espanya, no el país, el govern. A diferència de l'euro, que vam entrar tots, els ciutadans, el deute el té el govern d'Espanya. Qui diu que si Catalunya s'independentitza assumeix una part del deute? Qui ho diu, això? La Constitució? No, la Constitució diu que no ens podem separar. Per tant, la llei aquesta que sempre treuen, a la que parles d'independència, sempre treuen el llibre de la Constitució. La Constitució no diu això. Qui ho diu? La Unió Europea? Però si diuen que ens fotran fora de la Unió Europea, si estarem fora de la Unió Europea, què vindran els europeus a implementar? Clar, però representa que durant aquests anys que hem format part d'Espanya, que aquí nosaltres hem contribuït a generar aquest deute perquè Espanya, per el fet que hi érem nosaltres, ens ha hagut de posar no sé què, ens ha hagut de comprar això, ens ha hagut de posar una carretera, i clar, això representa que nosaltres som responsables d'aquesta part que... Ah, sí? Dic jo, no sé. Tu estàs casat? Sí. Tu agafes, compres un pis, el poses al teu nom, tu demanes la hipoteca, d'acord? De sobte la teva dona se separa i se'n va. Qui paga la hipoteca? Tu ves al jutge i digui-li, no, és que estàvem a mitges, no, qui té la hipoteca? No, home, però li podria demanar a la meva dona que pel temps que ha viscut amb mi durant aquests anys que ha disfrutat de la meva casa... Demana-li, pots demanar el que vulgui. Demana el que vulgui. No, és que quan els espanyols vindran i diran, escolta'm, heu de pagar una part del nostre deute. Suposo que aniran, trucaran a l'ambaixada espanyola de Barcelona, els obrirem la porta i els direm, posis a la cua, senyors, i... Per què ho dic, això? No, perquè això s'ha de negociar. Això ja es dona com a fet que el seu deute és nostre. No, el seu deute és d'ells. Si el procés d'independència és pacífic, aleshores discutirem. Igual que tu et divorcies pacíficament, doncs, escolta'm, tu has viscut aquesta casa, ens la repartim, venem i ens dividim. Si és una divisió amistosa, ja negociarem. I potser negociarem, escolta'm, jo em quedo una part del deute, però tu no em toquis les pilotes amb això de l'euro, per exemple. O del fons de la Seguretat Social.
Tot això s'ha de negociar. El que dic jo és que tot això s'ha de negociar. No hi ha cap llei que digui automàticament os vais a comer la deuda. Perquè això, com que no hi ha cap llei que digui com t'has d'independitzar, doncs tampoc hi ha cap llei que digui que la deuta espanyola l'hem de ser nosaltres. Ells són els que han assumit el deute. Si volen venir a cobrar, ja vindran, ja negociarem. Si ho fem de manera amistosa, ja parlarem. A canvi de què assumim nosaltres el deute? Si és de manera no amistosa, que us apenyeu vosaltres amb el deute, igual que faria la teva dona si es divorcia i tu no ho feu de manera amistosa. Tu et menjaràs la hipoteca perquè tu ets el que l'has signat. Està bé. Seguretat social. És veritat que una de les coses que es diu és aquesta. Es diu, sí, Catalunya haurà d'assumir una part del deute, però ningú diu que jo, com a ciutadà, per exemple, porto uns quants anys pagant impostos pel dia que em jubili em paguin una pensió. Tots aquests diners que he pagat a Espanya, jo vull que siguin de Catalunya, si Catalunya és independent. Per tant, això també s'ha de negociar, és a dir, la seguretat social, el que hem estat pagant tots a la seguretat social també s'hauria de negociar si hi hagués una negociació. Perquè haurem de pagar pensions i haurem de pagar atur, si Catalunya és un estat. Una part, perquè recordeu com funciona la seguretat social. La seguretat social, malauradament, tots els diners que tu has pagat al llarg de la vida no han anat amb un compte del Banc Sabadell que posa per la jubilació del Tian Riba. No obriu fins al dia que el Tian Riba es jubili. Que no existeix aquest fons. Tu ves al Banc Sabadell i pregunta-ho. I et diran, no, aquí no consta això. Per Riba no nos sale nada, no? Què passa amb els diners que tu pagues? Els diners que tu pagues, la Seguretat Social els agafa, el que paguen tots els treballadors, l'agafa i els hi dona als jubilats immediatament. I no hi ha ni un duro enlloc. Això bàsicament és així. Ja sé que hi ha una mica de diners, d'un fons que ara parlaré d'aquí un moment, però bàsicament és el que s'anomena un sistema de repartiment. S'agafa els diners dels joves, es dona als jubilats. Els joves diuen, on són els meus diners? Bé, els teus diners han desaparegut. Que me'ls tornin? Els senyors aquells, que per cert ja estan morts, són els que van cobrar les teves pensions, el que tu vas pagar. Els avis, els que han cobrat tota la vida i s'han mort, no els hi podem demanar. En els avis que ara cobren tampoc els hi podem demanar, perquè no els tenen, ells s'ho han menjat. I ells també et diran, escolta'm, jo ho he cobrat, però és que jo vaig pagar quan jo era jove. I això es va fent com una piràmide. Cada generació paga a la generació anterior i l'única cosa que hi ha, és el compromís de que la següent generació farà el mateix que amb tu. És l'únic que hi ha, el compromís de que la següent generació farà el mateix que tu has fet. Però, si la següent generació se'n cansa, i és possible que la generació que ve després de la nostra, de la meva, jo sóc dels baby boomers, som aquella gent que vam néixer molts nens a la vegada, aquells que no vam anar a la mili perquè hi havia tanta gent que els militars no s'havien adonat. Excedente de cupo. Que eren excedents de cupo, perquè, clar, com que van tardar 20 anys a tenir 20 anys, els militars no van tenir temps d'adonar-se que hi havia molta gent, no van poder fer més llits, i van dir, doncs mira, la meitat de vosaltres no vingueu a la mili, perquè hi havia tanta gent doncs aquesta gent, quan ens comencem a jubilar, doncs anirem als joves i els direm, pagueu-nos a nosaltres el que nosaltres vam pagar als avis d'abans. Llavors no seran prous per pagar. El que passa que els següents són molt poquets. Són unes generacions molt petitetes i és possible que, clar, si nosaltres volem cobrar el mateix que hem pagat o el mateix que cobren els nostres pares, doncs haurem d'anar i extorsionar-los i dir, m'has de donar el 70% del teu salari. I els joves diran, no. És possible que els joves diguin no, i si els joves diguin no, nosaltres no tindrem ni un duro. Nosaltres, la meva generació, passarem gana, perquè la següent generació es negarà a pagar les pensions que corresponen a el que jo he pagat. Per què? Doncs perquè hi ha aquest problema de que els diners que jo he pagat han desaparegut. Vale, però llavors hi ha un fons. Anem al fons, perquè el fons és l'esperança. No, però espera't. Això què vol dir? Això què vol dir? Doncs que si ara, separem Catalunya i Espanya, les pensions dels avis catalans estaran garantides de la mateixa manera amb els salaris dels joves catalans. I les pensions dels avis espanyols estaran garantits amb els salaris dels joves espanyols. Per tant, el fet que dividim aquí, dividim els dos països, no canviarà per res la seguretat social. No canviarà per res. El que sí que canvia, l'única cosa que canvia és
que hi ha un fons, en previsió això que us estava dient, que la generació del baby boom és tan gran i després no hi ha res, doncs que en els últims anys el govern ha anat estalviant una miqueta en el que llamen el Fondo de la Seguridad Social, un fons que té 61.000 milions, el 6% del PIB, per tant molt petit comparat amb el 80% del PIB d'en deute. Però hi ha un fons petitet, i aleshores aquí sí que podríem dir, els catalans podríem dir, escolta, nosaltres que hem contribuït en aquest fons, també, si ens feu assumir el deute, nosaltres també volem una part d'aquest fons de seguretat social. Però, perquè els avis no es posin nerviosos, les seves pensions seguirien estant garantides perquè les seves pensions no estan garantides per un fons que es queda a Madrid i que desapareixeria. Les seves pensions estan garantides pels treballadors de Catalunya, que seguirien treballant i seguirien cotitzant. Amb independència o sense, el problema de les pensions... No hi ha problema. No hi ha cap problema. És un problema que va sol, per entendre'ns, que no té res amb la independència. I per cert, aquest fons de la Seguretat Social és un fons una mica estrany, perquè aquests diners que figura que estan allà, el govern ja se'ls ha gastat. El govern espanyol, sense dir-ho... Aquests 60.000 no hi són? No, aquests 60.000, el govern, aquests 60.000 estan invertit en bons espanyols, és a dir, li han prestat en el govern espanyol. S'ha autoprestat? Sí. Això és com hi ha un episodi dels Simpsons, on el Homer Simpson, els Simpsons tenen un porquet on van posant els diners, i de sobte tenen molts anys posant diners, i de sobte la Marge Simpson veu que tenen un problema, i van a trencar el porquet, tronquen el porquet i es troben que tot de pagarés. El Homer Simpson havia substituït els diners per anar a comprar cervesa i anava posant... No, però si no me'ls he gastat, cada vegada que he agafat $1 he posat un pagaré. Doncs això és el que ha passat amb l'estat espanyol, una mena de Homer Simpson a lo bèstia, que diguem, ha posat pagarés en lloc de... O sigui, els diners aquests de la Seguretat Social no existeixen, són deute públic. Anem per una altra cosa, és que hi ha moltes coses, evidentment, i ja anirem parlant en molt més detall. Avui estem fent una passada ràpida per pros, contres i qüestions que se senten i que està bé que les aclarim. Per exemple, la Generalitat també té un deute. A part d'aquest deute que dèiem que tenia l'Estat, la Generalitat té un deute propi, des d'uns 40.000 milions d'euros. És que la gran paradoxa de tot plegat és que hem vist una manifestació de milions de persones demanant independència. El president Mas parla d'independència, però resulta que Catalunya ha hagut de demanar un rescat, que això en parlàvem abans. Ha hagut de demanar un rescat perquè ha arribat a un deute de 40.000 milions d'euros. I clar, podríem preguntar com hem hagut d'arribar a aquesta situació. Sí, doncs, a veure, aquí hem de fer una mica d'autocrítica, perquè si mireu el gràfic veieu que la gran explosió del deute passa a partir del 2008, és a dir, quan comença la crisi. Quan comença la crisi, què passa? Doncs que els ingressos de tots els països que estan en crisi baixen, com que la gent se'n va a l'atur, doncs no paguen IRPF, és més, cobren de l'atur. Com que la gent no té diners per comprar, no paguen IVA, i per tant la recaptació de l'Estat baixa. I com que una part dels ingressos de la Generalitat venen directament d'aquesta recaptació de l'Estat, doncs els ingressos de la Generalitat baixen. I com que la Generalitat ha de seguir pagant la sanitat i l'educació, la despesa no baixa, els ingressos baixen i, per tant, augmenta el dèficit i es dispara el dèficit, es dispara el deute de la Generalitat. Això és veritat. Però, si us hi fixeu en el gràfic comença a pujar, el deute comença a pujar abans del 2008. I això hem de fer una mica d'autocrítica. Aquí, a Catalunya, també s'han fet les borrades amb la despesa pública que tot el món senyala. Si aneu pel món veureu documentals dels aeroports de Castelló, de les ciutats fantasma, dels pavellons a cada poblet, dels avis amb 9 passatgers, etc. Això també ho hem fet aquí. Aquí també hem fet els pavellons, aquí també hem fet aeroports sense avions, aquí hem fet infraestructures que no calien, aquí també hem estirat més el braç que la màniga, i això, si el govern de la Generalitat, aquí també hem fet edificis per consellers dissenyats amb l'estil Feng Shui, vull dir que tonteries n'hem fet moltes, doncs aquestes tonteries, si fóssim independents, les seguiríem fent. Per tant,
el que hauríem d'intentar, si som independents, és que els governs es comportin d'una manera una mica més racional, perquè no tot és culpa dels Però aquest espanyols. deute ens passaria factura a l'hora de, si en un cas que fóssim independents, tenint aquest deute ens podria dificultar, per exemple, trobar finançament a fora? Bueno, aquest deute de 40.000 milions és el 20% del PIB. 20% del PIB, si 20% del podem veure el PIB. percentatge. 20% del PIB. Els països que tenen un 20% del Estan bé. PIB no tenen problemes. Perfecte. Per tant, si Catalunya fos un país independent amb un 20% del PIB, amb deute, doncs seria una de les economies més sanes, des del punt de vista de deute, seria de les més sanes del món. Una altra cosa és que després els espanyols diran no, però és que aquí hay que sumar la deuda espanyola, la parte que os corresponde. I nosaltres els diríem, sí, aneu a l'ambaixada catalana i parlem-ne. Sí, però igualment, ja sé que hem d'anar a publicitat. Sí, fem una cosa, fem una pausa, Xavier, i païm una mica tot això i continuem parlant amb el Xavier Sala i Martín de què passaria en el cas hipotètic que Catalunya fos independent, com seria la nostra economia. En continuem parlant d'aquí un moment, no us n'adonareu, tornem a seguir. Falten 5 minuts perquè siguin 5:15 de la tarda. Estem fent un divendres amb el Xavier Sala i Martín, intentant entendre com seria econòmicament una Catalunya independent. Hem parlat de molts pros, de contres, de quina seria la situació, de què podria passar. I, esclar, ara parlem molt d'independència, sobretot arrel d'aquesta manifestació multitudinària de dimarts passat, però fins ara el que és el concepte que més teníem sobre la taula era el del concert econòmic. Posàvem com a imatge el País Basc i dèiem, doncs, si tinguéssim el concert econòmic que tenen al País Basc, les coses ens anirien molt millor. Quina diferència hi ha entre el concert econòmic i el que estem parlant ara de la independència? A veure, en termes fiscals seria bastant similar. En termes fiscals, no en termes econòmics, només en l'aspecte fiscal, en el sentit de que el concert econòmic, igual que el basc, el que faria és que aquests 16.000 milions no desapareixessin, sinó que gairebé tots es quedessin a Catalunya com es queden al País Basc. I, per tant, des del punt de vista fiscal, això seria similar a estar fora. I això és el que fa la gran diferència entre el País Basc i Catalunya. Si mirem l'evolució del deute del País Basc, el País Basc també ha pujat el deute per culpa de la crisi, és a dir, ser independent o no ser independent, tenir concert o no tenir concert, et fa reduir els ingressos de l'Estat o del govern i, per tant, et genera dèficit, t'agradi o no t'agradi. Estaria bé que el veiéssim, perquè veurem com a partir del 2008 també augmenta el dèficit del País Basc de manera exponencial. Exacte. El que passa és que el deute del País Basc no augmenta tant com el català. I els mercats, aquí tenim... El País Basc són els vermells, Catalunya és el blau, eh? Sí. El que Catalunya ara té el grau de bo escombraria, és a dir, els mercats no se'n fien de que Catalunya pugui pagar. Per què? Doncs perquè els mercats miren la situació actual de Catalunya i veuen que amb la situació actual de Catalunya, és a dir, mentre Catalunya sigui part d'Espanya, els 16.000 milions aniran desapareixent. Si els 16.000 milions aniran desapareixent, Catalunya no podrà tornar als calés. I, per tant, els mercats diuen que aquests senyors no podran tornar als calés, bàsicament perquè el sistema fiscal espanyol els hi pren uns diners. No és que siguin pobres, no és que Catalunya sigui més pobra que el País Basc. El País Basc no té categoria de bo escombraria. Però quina és la diferència? Doncs que els mercats saben que tot el que paguen els ciutadans i les empreses d'Euskadi s'ho queda el govern i, per tant, té capacitat de tornar els diners. I aleshores els mercats diuen els bascos ens podran tornar els diners i, per tant, els hi prestem. Els catalans, miren els catalans, diuen, escolta'm, el 40% del que paguin els catalans desapareixerà i, per tant, el que els hi queda no és suficient per tornar-nos els diners i, per tant, què passa? Que no li prestem al govern de Catalunya i, per tant, el govern de Catalunya ha de demanar rescat i que el bo de Catalunya esdevé un bo escombraria, que vol dir que ningú se'n fia. Però fixeu-vos que això no té res a veure amb la situació que hi hauria si fóssim independents. No es pot dir, escolta'm, com que Catalunya té bo escombraria ara, si fossin independents encara seria més escombraria. Això no és veritat, perquè si fóssim independents la situació fiscal seria diferent. És a dir, els mercats veurien que de sobte
tots els ingressos que paguen, tots els impostos que paguen els catalans es queden a Catalunya i servirien per pagar el deute. I com que no desapareixeria el 40%, els mercats dirien, home, ara sí que poden pagar. I, per tant, immediatament desapareixeria això del bo escombraria. Una altra raó que afecta a tots, al govern de Catalunya, però també a gairebé totes les empreses que en aquests moments, les empreses espanyoles, tenen dificultats per trobar diners, perquè els hi prestin diners. Les grans empreses espanyoles, fins i tot les que són molt diversificades, com Telefònica o Gas Natural, que intenten demanar prestat, malgrat que no els hi presten, ningú els hi presta, perquè són espanyoles, perquè tenen la marca Espanya. I ara mateix els mercats mundials no volen tenir res a veure amb Espanya, perquè saben que és un país que no està clar que pugui sortir de la crisi aviat, és un país que no està massa ben gestionat, és un país que totes les institucions, que ja hem dit més d'una vegada aquí, estan absolutament desacreditades a nivell mundial, des del rei que se'n va caçar elefants al mig d'una crisi, deixant a tota la gent del seu poble amb un 25% d'atur, passant pel seu gendre, que està imputat per tota una sèrie... No, està imputat segur. Està imputat segur. Passant pel president del Tribunal Suprem, que l'han fet fora per robar diners, utilitzar diners públics, passant pel president dels empresaris, el president de la COE, que està imputat per l'escàndol del grup Marsans, passant pel Banco d'Espanya, expresident, passant pel... Para. Fas la llista d'institucions espanyoles i és que no hi ha ni una institució espanyola que a nivell internacional tingui crèdit. Ni una. I, per tant, els inversors internacionals diuen, escolta, aquesta gent, però què és això? I la marca Espanya en aquests moments, i tothom que tingui la marca Espanya en aquests moments, està atacat. I Catalunya, com a part d'Espanya, té un atac similar. He vist abans una pregunta d'un espectador que deia ens convertiríem en un paradís fiscal si Catalunya fos independent? No ho sabem, no hi ha exemples històrics de què és el que ha passat o ens convertirem en el que vulguem. Anava a dir, però no és una cosa obligatòria per entendre'ns. Ens convertirem en el que ens doni la gana i serà part del procés de negociació. Per exemple, si és veritat, com diuen els espanyols, que volen fer-nos fora d'Europa, doncs nosaltres direm, doncs llavors tindrem secrets bancaris. I potser els capitals espanyols diuen que se'n van d'Espanya i se'n venen a Catalunya. Perquè els ajudarem a evadir impostos als espanyols. Tindran que protegir tota la frontera plena de policies perquè no vinguin els espanyols a posar els diners a Catalunya. Tot això serà un procés de negociació. I no és que nosaltres no tinguem asos a la màniga, nosaltres també els tindrem. Un d'ells seria, molt bé, ens feu fora d'Europa, fantàstic, ara serem com Andorra i com Suïssa. Amb gros. I ara protegiu totes les fronteres, a vigilar que no vingui cap espanyol a posar els diners aquí. Ja veuràs com correran. Si tot forma part d'un procés de negociació, podem demanar, no sé, la nevera de la Moncloa, per exemple, perquè també hem ajudat a pagar-ho. No, home, quan la gent se separa, aquestes coses es fan, es demana, escolta, jo m'emporto la nevera... Que no hi havia una bodega a la Moncloa, no hi havia una bodega sota que feien reunions. La bodeguilla del Felipe. No és una tonteria. És a dir, tota la gent que ara està dient, no, és que us vais a tener que llevar el porcentaje de la deuda, nosaltres direm, per què només el percentatge del deute? Per què només els passius? També volem els actius. Volem el percentatge de l'hipòdrome de la Sarsuela. Per exemple. I volem un percentatge del Museu del Prado. I volem un percentatge, no? Si fins ara hem sigut espanyols i tots compartim el deute, doncs també tots compartim els actius. Per tant, a l'hora de dividir haurem de parlar d'això, de les neveres i de tal. Insisteixo, tot això és ciència-ficció, tot això és hipòtesis. No sabem ben bé què passarà perquè és una cosa que ens l'hem d'inventar. Per primera vegada a la vida, si és que passa, passarà. I, per tant, hem de ser nosaltres els que anem fent camí a mesura que anem caminant. El pròxim episodi d'aquesta història serà dijous que ve. Hi ha aquesta reunió entre el president Mas i el president del govern espanyol, Mariano Rajoy, i a aquesta hora de la tarda, és una reunió que és a les 11 del matí, o sigui que, per tant, a aquesta hora de la tarda la comentarem. Serà el pròxim pas de tot això, a veure què en surt d'aquesta reunió. Sí. A mi em dóna la impressió, per això, que encara que aquí parlem d'economia, que ha deixat de ser un problema econòmic. Jo crec que si ara mateix el senyor Rajoy, que no ho farà, però si ara mateix el senyor Rajoy li dona el pacte fiscal a l'Artur Mas,
al poble de Catalunya ja no li importa el pacte fiscal. El poble de Catalunya ja no és qüestió de dèficit fiscal, ja és la constant humiliació amb els temes de la llengua, és la humiliació amb els temes de l'Estatut, és la humiliació amb el tema dels tribunals constitucionals, és, diguem, els diners és una part, però és com passa amb les famílies, amb les parelles quan es divorcien. Has estat avisant, la dona ha estat avisant, nen, vigila, al final la dona diu que se'n va, el marit surt corrents i diu faré tot el que tu volies ho faré, la dona gira i diu massa tard, ara ja no, ja ha fet clic la cosa, i a mi el que em va donar la impressió l'altre dia veient la manifestació és que hi ha hagut molta gent que ha fet clic, i ara ja no és qüestió de dèficit fiscal. Ho veurem. Xavier Sala Martín, moltes gràcies. Gràcies a aquest aplaudiment.